algú aquí no es perfumar. Que no és per fumar? Per què collons no es pot fumar? Jo què sé, però allà ho posa. Reto, prohibit fumar, no ho has vist? Ho veus, Popescu, com tinc raó quan dic que el Naranjito és un oasi enmig d'aquest món de merda? Té un colla de reprimits, no es pot fer res enlloc. No sé què hi hem vingut a fotre aquí. I a mi no m'atabalis, que jo només he vingut a acompanyar-te. Home, no volia venir sol. Doncs potser sóc jo que m'hauria de preguntar què hi foto aquí. Què hi fot? Ah, has vingut a acompanyar-me? Doncs així és per què ho preguntes. Que jo no he preguntat res, collons, que ho has preguntat tu! Jo? Sí! Ei, que se sent tot! Ah. Ja veuràs, ara ens fotran a fora. Però si jo no he dit res. A veure, ja ho hem repassat abans, o sigui que ja sabeu de què parlarem. Alguna pregunta d'última hora? No, Sí. no, collons, sempre has de donar la nota, no? Només volia preguntar si podia anar a lavar. Al lavabo hi has d'anar ara, collons s'ha de venir a esmorzar, cagat i pixat d'aquests puestos. hi hagi pau. Recordeu que és en directe. Si la cagueu, la cagueu. Tireu endavant i no pareu, d'acord? Controleu el llenguatge i les formes, que al ser en directe després no es pot arreglar res. El que feu, feu. I el que queda, queda. Hola, benvinguts a una nova edició del programa 3 en un no res, que, com sabeu, és un magazín que parla de les coses que passen a casa nostra. Avui estem de celebració i us preguntareu què celebrem. Doncs celebrem que el Naranjito, un dels bars més populars i coneguts de la nostra ciutat, celebra els seus 30 anys de vida. I per això hem convidat el propietari del bar, en Hansi Krankel, i en Popescu. Benvinguts els dos. Vegem, Hansi, ens pots fer 5 cèntims de què representa per al Naranjito aquests 30 anys d'història? Ja, la veritat, tot s'ha de dir és que el Naranjito fa més de 30 anys que és obert. Abans ja el tenim obert. Fantàstic. És el Popescu, el millor client del bar. Qui ha respost la nostra pregunta. A veure... Hansi, hi ha previst res d'especial per celebrar aquests 30 anys d'aniversari? No. I doncs? Cada dia és especial al bar. Bona resposta. Molt intel·ligent, Hansi. I és que aquest bar, que podeu trobar al carrer Sant Nicolau, prop de l'església del Carme i de l'estació d'autobusos, no és un bar normal, no. És un punt de trobada per molts dels nostres veïns. A veure, Popescu, tu com a millor client del bar, durant aquests 30 anys que ja és dir, per què hi vas? Per què no vas a un altre bar? Què té d'especial el Naranjito? Què té d'especial el Naranjito, que és el meu bar? I és que la solidaritat ciutadana no té límits i fa que passin aquestes coses, que el client se senti tan identificat que cregui que el bar és seu. I això fa que hi hagi una plena comunió entre el propietari i els seus clients. A veure... Sí, Hansi, fes-nos 5 cèntims de la història del bar. Sí, bé, de fet, el bar es va inaugurar fa temps, fa molt temps. El va inaugurar el pare d'en Hansi, precisament. Vols dir el teu pare? Sí, clar, el meu pare. Sí. Abans es deia Maracanà 50, per tot això del Mundial, saps? Sí, bé, va ser el Mundial que es va fer al Brasil, que tothom es pensa que el va guanyar el Brasil, i no, aquí no, perquè per això va haver-hi el Maracanà. Gràcies per la puntualització, Popescu. Continua, Hansi, sisplau. Sí, doncs això, que... I llavors, quan el pare d'en Hansi va desaparèixer... Morir. Tinc entès que va morir. Sí, va morir i... Doncs això, que... Després del Mundial ens va fer gràcia posar-li el Naranjito, en homenatge del Mundial de Futbol que es va celebrar aquí. Aquí vol dir Espanya. Sí.
Una cosa, Popescu. Tinc entès que el sol i sombra és l'especialitat del bar. Sí. Què és un sol i sombra? No, jo aquesta no la sé, jo aquesta el responc Home, Hansi, deixa parlar els teus clients. No siguis acaparador. Bé, doncs el sol i sombra és una I ara fórmula anem secreta que... a la publicitat. Tornem d'aquí uns moments, no marxeu. Cago en tot. Us he dit que no em gravessiu amb la càmera esquerra. Us ho he dit, que avui no vaig prou arreglada. I doncs, per què s'encén el llum del puto pilot de la càmera? Per què? El que passa és que no em mereixeu que treballi una persona com jo aquí. Sou una colla d'ineptes. Però i ara on va? Què li ha agafat ara? Aquesta tia és boja. Què vol dir que se'n va fer la publicitat? Collons, però que no la té feta. Ara que em tocava parlant a mi, ho veus? Ho veus com les dones em tenen mania? Si t'ho tinc dit, em tenen mania totes. Que no es pot fumar, Hansi, cony. Igual. I tapa't el micro, que se sent tot. Tant me fa. Boja és poc. És que no sé per què ens foten una entrevista si no es deixa parlar. És que no es deixa parlar, ho has vist? Però què vol dir que ens fan una entrevista? Que l'entrevista me la feien a mi, que sóc jo que he vingut a fer l'entrevista. Però tu què t'has cregut? Que ets el protagonista o què? Ja, que la que s'ha confós ha sigut ella, Molt bé, d'acord, però és que a tu t'ha vingut de perles. Clar, el nen volia els seus 5 minutets de glòria, parlant de casa meva. De casa meva. A veure, Hansi, que això és en directe, ho entens? En directe, no es pot canviar, directe. Sí, ja ho veig, ja. El que passa és que tu em vols fotre al bar. A veure, que tu tampoc has sapigut què dir. Mira, jo perquè ja m'he compromès. Si no, fotria el camp ara mateix. Que no podem marxar, cony, que quedarem malament nosaltres, Hansi. Collons nosaltres, i dale amb el nosaltres, que tu t'has cregut el que diu aquesta dona, que el bar és dels clients, el bar és meu. Home, això que ha dit ella, saps, no ho veig malament, no? No està mal vist, no? Ojo, Popescu, No em busquis que em trobaràs, Em trobaràs, A veure, Hansi, que són 30 anys, cony. Ja. Pensa en el bar, en els clients, que sé, en el teu pare, en l'orgull familiar. Ojo, per aquí no, En el meu pare no, No el nombris, en el meu pare. Vale? D'acord, està bé. En el meu pare no el nombris. Vale. I ara, quan vingui aquesta impresentable, li diem la veritat, Que aquí hi ha hagut una confusió i que tu ets jo i que jo sóc tu. Vale? Vale. No ens pas d'emprenyar, Hansi. No, mira, jo m'emprenyo quan a mi em dóna la gana. Punto pelota i s'acabó. Val, d'acord. Que quedi clar. Així, val. No es pot fumar. Perdó, només un aclariment. Un momentet. Un moment, ja després. Benvolguts telespectadors, continuem aquí amb en Hansi, el propietari del bar El Naranjito, i en Popescu, el seu millor client, per parlar d'aquests 30 anys d'aniversari i dels actes que hi hauran per la seva celebració. És cert que no hi ha actes. A veure, Hansi. Al bar hi han passat moltes coses durant aquests 30 anys. Moltes coses bones, però també coses dolentes. És cert que en el bar hi va morir un veterà carter d'aquesta població? Sí. I no seria una bona periodista si no preguntés per l'afer de l'alcalde i les factures falses. Què me'n pots dir, Hansi? No em vols parlar, Hansi? Ho entenc, però jo t'ho he de preguntar perquè penso que estaria molt bé que la nostra audiència pogués saber de primera mà què és el que va passar amb l'alcalde i les factures falses. A veure, que jo d'aquestes factures no en sé res, Oita, pregunto a l'amo del bar, el seu propietari. Home, Hansi, em sembla un cas de barra que ara vulguis passar responsabilitats d'una cosa a un client que no hi té cap culpa, d'una cosa que només en teniu responsabilitat tu i l'alcalde. Bé, a veure, aquest vespre, sol i sombra gratis al Naranjito per celebrar els 30 anys. Però tu què dius? Però t'has tornat boig o què? Animal! El que és segur
És que de l'afer de l'alcalde i les factures falses aquí no se n'ha dit tota la veritat. I segurament des del Naranjito encara hi ha coses a dir. Però què és això? Això és un congrés de bojos i a mi m'heu pillat al mig o què, home? Ja està bé. Per un dia no passa res, Hansi. Recordeu, avui sol i sombres gratis al Què? Naranjito. S'ha acabat. Prou. Ara sí que me'n vaig. Jo ja no volia venir en aquesta entrevista. Amb aquesta entrevistadora que li llenci una falta de respecte. I Avui quines al ganes de vespre, tots fumar. convidats al Naranjito. I tu ja t'enganxaré, espavilat. Què és això de regalar sol i sombres a tot Déu? Però on s'has vist això? Això amb 30 anys d'història no havia passat mai ni un sol Escolta cop a la vida. calla un moment. Fots els cubates i els Jack Daniels a 10 euros i fotràs la pau, és així La de veu, senzill. jo sí que et fotré la pau. Tira que et fotré la pau. Te'n recordes que havies de pintar el Naranjito? Jo per mereixer això. D'aquest de pintar-se els ulls les dones. No em peguis.